I volem aprofitar perquè aquesta energia, l'energia nuclear, aquesta energia que encara tenim segura amb tantes incerteses, aporti recursos i diners pel desenvolupament del territori. Avui, les centrals nuclears a l'Estat guanyen cada any per una mala regulació 2.000 milions d'euros. No ho diem els radicals d'Iniciativa, ho diu la Comissió Nacional de l'Energia. Les centrals nuclears catalanes, per una mala regulació, guanyen de més, entorn als 800-900 milions d'euros cada any. En 10 anys poden guanyar entorn als 8.000 milions d'euros per una mala regulació. Doncs bé, Iniciativa Verds Esquerra Unida vol un impost sobre l'energia nuclear i un impost sobre l'energia nuclear que vagi a inversió en el territori, a inversió en futur, a inversió en mobilitat, en transport públic, en energies renovables, en fer d'aquest territori una aposta de futur. I el futur no és energia nuclear, sinó el futur és un model energètic distribuït, una energia que està a prop dels centres de consum i una energia que té origen renovable, però també una energia que l'estalviem a partir d'estalvi i eficiència.